L'Ajuntament projectava fa uns mesos la construcció d'una vuitantena d'habitatges de lloguer social al barri de Sant Cristòfor, concretament al parc ubicat a la zona del magatzem de la brigada a Can Jombi. Sembla ser, però, que al partit de l'oposició, el PSC, no li convenç la proposta de l'equip de govern. De fet, els socialistes s'han mostrat en contra de la ubicació i consideren que el barri vell sí que seria un bon espai per intervenir. És a dir, l'idea de l'Ajuntament és posar aquests solars a disposició d'unes empreses privades que el que doni millor, el que faci millor proposta, millor oferta, se li adjudicarà per 50 anys. És una empresa privada que vindrà a construir aquests habitatges socials i durant 50 anys els estarà explotant. Amb la qual cosa, nosaltres diguem, si ha de fer una empresa privada, l'empresa privada ha de fer negoci. Si fa negoci, aquest negoci anirà a costa dels usuaris, diguéssim, o de la ciutat. Per tant, doncs, en tot cas, ho podem fer a la ciutat i en tot cas, més a poc, si cal, però ho podem fer-ho. Per altra banda, el partit també s'ha mostrat en contra de la gestió privada del projecte. En el barri vell s'ha fet una diagnosi en la qual es demostra que molts propietaris que estan en el barri vell no tenen capacitat econòmica per rehabilitar aquests edificis. Si l'Ajuntament fa una opció de compra d'aquests edificis que estan malament, segurament que aquests propietaris doncs vendran a l'Ajuntament. Per tant, el que seria qüestió és que ho comprés l'Ajuntament, aquests habitatges, que els enderroqués si estan malament o rehabilités si estan en condicions. I d'aquesta manera, doncs, amb una proposta, el que fem és dues opcions. Fem habitatge social i rehabilitem el barri vell, que és el que interessa. Aquesta promoció d'habitatges seria la més significativa que s'ha construït mai a la ciutat.